Si el teu assistent intel·ligent et sembla més un millor amic, potser estàs massa apagat. Parlem de GPT-4o. OpenAI està alertant sobre la seva última IA, GPT-4o. Aquest chatbot avançat sona tan humà que alguns usuaris estan desenvolupant vincles emocionals. Sí, ho has sentit bé. La gent s'està apagant emocionalment als seus assistents d'IA. Aquest fenomen, anomenat antropomorfisme, significa atribuir trets humans a no humans. I això està generant grans preocupacions. Per què? Perquè podria conduir a una dependència emocional poc saludable i embolicar les relacions de la vida real. Imagina't confiar més en una IA que en els teus amics o família. Fa por, oi? Els experts estan advertint sobre les implicacions ètiques i OpenAI s'està prenent això seriosament. Estan implementant salvaguardes, com ara filtres de contingut i límits d'interacció, per mantenir les coses sota control. Però a mesura que la IA es torna més intel·ligent, aquests problemes només creixeran. Així que la propera vegada que xategis amb GPT-4, recorda, és només codi, no un confident. Usem la IA de manera responsable i mantenim els nostres cors intactes. Sigueu experts en tecnologia, gent.